Aquests diversos, els presos polítics i els governants catalans, forçats a exiliar-se, s'han convertit, sens dubte, en hostatges i equívocs de l'estat espanyol. I com ells, també en són centenars d'alcaldes i tantes altres persones d'organitzacions que treballen democràticament per l'emancipació nacional de Catalunya, víctimes d'una persecució político-judicial convertida en causa general, que és un atac flagrant als drets més fonamentals de la persona. Els líders polítics, empresonats sense judici o forçats a l'exili, són falsament presentats com a persones violentes, acusats d'uns delictes de rebel·lió i sedició inexistents, i encausats per uns tribunals que no són competents, tal com defensen centenars d'experts en dret penal. Uns delictes inexistents, totalment irreals, construïts des de la imaginació dels que dirigeixen els aparells polítics judicials d'un estat on la separació de poders queda totalment en el temps. I un delicte imaginari que és molt perillós, un delicte real, perquè no podem. I aquí, sense delictes de canvi, és on ens trobem en aquest estat que s'imposa, que vol implicar tot l'independentisme i tots els defensors d'una democràcia amb tres creats, convertint tota la ciutadania en estatges potencials. Fa molts dies, inacabables dies, que es parlen com que hi ha un conflicte dels presos i els retorns dels exiliats. Però això no s'ha passat. Ni tan sols quan s'ha constituït el nou Parlament de Catalunya, per al qual la majoria han estat elegits després de les imposades eleccions del 21 de desembre. En una actitud revertista, el jutge del Tribunal Suprem, que instrueix el cas, Pablo Llarena, els manté a la presó i en ordre de recerca en una decisió d'escàndol sense més explicació que la voluntat i una obligació personal i col·lectiva. Ha quedat clar que qüestionar la indivisibilitat d'Espanya i reclamar els drets dels catalans a decidir el propi futur són els pitjors i els més greus delictes que es puguin plantejar en la monarquia constitucional espanyola, on si no la violència aquesta és imparable a la patata de l'estat. I on la veu és que és una manera no hi ha prou presons per a tanta dignitat, llibertat per als presos polítics i exiliats. Visca Catalunya!